Oh, no, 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 no. No, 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 no. Oh. En la Constitució se produeix un compliment mínim de la Constitució, el compliment més raquític, i per tant falta una voluntat política de millorar drets essencials per ser més humil. Clar, quan jo veig molt de polítics, i també d'altres partits, com el PSOE també, que desprecien sanitat pública, o escola pública, etc., doncs, clar, ells no l'emplearan mai. Clar, per ells no n'hi ha mai un hospital públic, ni el seu fill n'hi ha mai una escola privada, una escola pública. Per tant, de qualque manera, ni ell cobrarà mai la pensió mínima contributiva. Per tant, efectivament, els drets, diríem, liberals, els drets clàssics, estan protegits, propietat, herència, intimitat, els drets econòmics, treball, sanitat, vivenda, medi ambient, oci, cultura, aquests estan molt minsos, molt limitats, i cada vegada més, i cada vegada més. És a dir, l'Estat, davant d'aquest tema, se'n renta les mans. Tenemos claramente que nuestra libertad de día a día se ve cortada. Cosa que nosaltres, quan vam fer la transició democràtica, Espanya vol dir Alemanya. Nosaltres tenim com a model ser com a Alemanya. I ens pot ser com a Mèxic, el qual és bastant penós. Ja estem en un moment en què falta una profunda reforma. El sistema electoral està pensat per afavorir els grans partits i impedeix que els partits petits puguin entrar. Crec que hauria de controlar molt més el Consell General del Poder Judicial, que és l'òrgan de govern dels jutges, en el moment que aquest òrgan està totalment empoderat per PP i el PSOE. Crec que hauria d'evitar l'abús dels decrets lleis que el govern fa per equilibrar la Constitució, fer un ús molt més restrictiu perquè el decret llei suposa marginar en el Parlament. Si bien desde hace años tan solo hay dos partidos que juegan su propio juego, un día gano yo, otro día ganas tú, y así pasan todos los años y entre tú y yo los dos vamos gobernando. Repensar el model territorial. L'Estat autonòmic va néixer per donar satisfacció a catalans i bats, i resulta que els catalans i bats no estan contents i volen anar d'Espanya, potser en raó, no ho sé, això, i que altres parts d'Espanya voldrien retornar competències, o sigui, més centralista. Jo crec que un model nou, que sigui un model federal. Ya que la Casa Real Española recibe anualmente de presupuestos generales del Estado cerca de 9 millones de euros de dinero público, los cuales gestiona con total falta de transparencia. Repensar els temes de monarquia, si l'hem de democratitzar al màxim o si directament hem d'intentar anar cap a la república. Igual que lo es en la reforma constitucional llevada a cabo por el PP y el PSOE con el apoyo de las derechas nacionalistas sin someterlas al referéndum. Sobretot una mostra de que qualsevol fer una canviar la Constitució que apareix sagrat i intocable, si te pots d'acord, en 3 setmanes tens una reforma feta. Per tant, la part bona, si volem fer una reforma de Constitució profunda, també la podem fer no en 3 setmanes, però sí en 3 mesos. I el millor convendria pensar-nos, si aquesta Constitució vol sobreviure, l'hem de reformar. L'Alemanya, que és important, ha tingut més de 50 reformes en 60 anys, 50 reformes i no passa res. Per tant, si tocant la Constitució pensant que és sagrada com la Bíblia, estem condenats a la mort. Te pregunto, ¿en quién reside la soberanía? En el pueblo. Muchas gracias. El pueblo jamás será vencido.